Acció! El Barça és a quarts, hem superat els alemanys, Europa ja ens espera, som l'equip amb més tramperes, sí senyor, no ens pararan, ni els àrbits ni el Madrid, ja som camí de Munic, Barça. En Messi se surt, el petit home i no en té prou, si en fa 5 millor que 4, per això ell és el crac del Barça Festival. Això és brutal, ho explicarem als nets. Jo vaig veure jugar el gran Lionel Messi. Lionel Messi, Lionel Messi. Ets petit però el més gran Leo Messi. Leo Messi, Leo Messi. Ets el puto crack. Sí, culer, seguim sent el millor equip d'Europa. No us deixeu enganyar, apagueu ja punto pelota, no en saben ni un borrall. Visca el Barça, visca el Barça, i visca, visca el Barça, visca el Barça, visca el Barça, i visca el Barça. Visca el Barça.